camp de Bocairent, per primavera, bé podrien viure els déus clàssics. Els llogarets que ens trobem semblen fets a posta per afegir pintoresquisme. La casa Domínguez és sòlida i adusta. El Sant Crist, aferrat a la solana, ens indica que estem en el bon camí. Prompte Bocairent se'ns ofereix entre boscúries. Sant Antoni de Baix ens diu que estem ja molt a prop. La casa dels Banyons sembla treta d'un conte centreeuropeu. És bona mostra dels xalets construïts a principis de segle en el lloc dels antics masos. L'ermita de Sant Jaume s'esteja sobre un tossalet ombrívol. Ens saluda per damunt dels arbres que creixen en una bona vila construïda on hi havia un antic algepsar. A l'antiga estació està construint-se un hotelet que pal·liarà les deficiències de la zona. Les naus fabrils ens indiquen la presència de la indústria. La producció de mantes era la vida del poble. La manta és inclús l'abric que els bocairentins s'embossen els dies gelats. Però la manta passa per moments de crisi dels quals és difícil que es recupere. En les societats riques, la calefacció la fa innecessària. Les societats més pobres comencen a produir-ne a preus més accessibles que els nostres. La majoria de les fàbriques, descapitalitzades per polítiques empresarials poc previsores, ha tancat. El poble ha perdut bona part de la seva base econòmica regular. Bocairent compta amb un capital que altres pobles voldrien tindre. És molt bonic. Només a la part baixa, al Ravalet, hi ha actuacions desencertades. Certament, desentonen amb els bons casals que es construïren els terratinents i els empresaris del tèxtil i que en molts casos estan buits. El nivell de protecció és baix i alguns edificis cauen o es substitueixen. No obstant això, la part antiga conserva la quasi totalitat de les seues construccions. Si eixim des del pont, de probable origen medieval, que hi ha vora el cementeri, i fem el camí invers que solien fer les comitives funeràries, veurem un Bocairent amagat, insòlit. El paisatge que es divisa per damunt del que va ser muralla està ple de misteris. Les covetes dels moros, excavades sobre una paret llisa a l'altra banda del barranc del Clariana, probablement siguen vivendes d'eremites del segle VII. Més endavant, hi ha el calvari coronat per l'ermita del Sant Crist, on encara es congreguen cada any els adeptes al carlisme. A esta banda del riu hi ha una coveta on sembla que Sant Vicent es va protegir d'una pluja intempestiva. Estem en la part més fosca, la més abandonada i també la més evocadora. Des d'ací s'entra a la ciutat a través de les portes santificades per ermites. Hi ha també alguna poterna per on entraven a vila els que trobaven tancats els portals.
Les cases s'encauen sovint en la grandiosa penya que els serveix com a base. Bocairent potser siga el millor exemple d'urbanisme musulmà que trobarem. Els bocairentins de la Vila Vella decoren amb plantes, finestres i balconades, carrerons i atzucacs, com volent mostrar que estos espais són extensions de la casa. De vegades els edificis quasi es toquen. Els carrers baixen en zig-zag. Set revoltes guarden les set profecies del profeta. Amb ells siga la pregària. Bons casals, amb cantonades de pedra llaurada, s'instal·len en els carrers on els antics bocairentins recitaven l'Alcorà. A la placeta que diuen de la Inquisició, una finestra renaixentista cantonera ens parla potser de tractes amb l'Andalusia d'on arribaven les olives i la llana. Hi ha ferratges de molt bona factura, reixes de sòlida presència. Fonts ben llaurades on l'aigua canta des de fa segles. L'antic Bocairent és tot ell un cant a la millor arquitectura popular. I també és un cant a arquitectures molt depurades. L'església de l'Assumpció és gran, molt gran. D'origen gòtic, fou renovada amb elegància el 1700, encara que continga elements de diverses èpoques. Conté importants peces d'art sacre, entre les quals destaquen dos retaules de Joan de Joanes, qui treballà durant uns anys i morí al poble. L'airós campanar domina un poble de costeres on es poden trobar cases que per un costat tenen set pisos i per l'altre apenes dos. La plaça Major és un d'eixos espais que mai podrien haver eixit d'un tauler de dibuix. No li sobra res i no li falta res. En una bona casa acabada de restaurar hi ha l'oficina de turisme. Vicent Carbonell, l'encarregat, coneix a la perfecció Bocairent i els voltants